l'aliança Progre-Chachi corre perill. ¿O no? Siento una energía muy poderosa. Miquel, ¿lo notas? Gran atractivo yo noto. Presidente más apuesto tú eres. Eso no, Miquel. Y no me hables en catalán, que no lo entiendo. Me refiero a una alteración en la derecha. Alberto, únete al lado todavía más oscuro de la derecha. Usa Cataluña para atacar a tus enemigos y serás presidente. No, soy un moderado de centro liberal. Tengo que recordarte qué le pasó al último que nos llevó a la contraria. Y es por eso que creo que el hermano de Ayuso podría haber actuado de manera ilegal. Yo juro lealtad al lado facha. ¡No! ¡Alberto! ¡Tú eras el elegido para traer la estabilidad institucional! Demasiado tarde. Nunca pactaré con este PSOE. ¡Váyase, señor Sánchez! ¡Feijo! ¡Boca, cállatela! ¿Eh? ¡Que calles la boca, imbécil! El despertar de la fuerza nueva. Com és que encara no ens han extradit? Pot ser que la seva euroordre estigués redactada com el cul? Vol que li torni a llegir? Ja sé lo que pone. I tant que ho sap el que posa, perquè totes hi posa el mateix. Puigdemont a prisión. Puigdemont a prisión. Puigdemont a prisión. No hay mejor argumento posible. Aleshores, si segons vostè, Espanya és una democràcia plena que garanteix els nostres drets i diu que no hauríem de córrer perill si som extradits, per què no ens extraditen? Insolente pelanas bastardo! Vostè va enviar una ordre plena de defectes, es va inventar els fets per poder-los extradir i es va passar el codi penal pel cul! I ara li pregunto, senyor Llarena, va ordenar el Código Rojigualda? No té per què respondre si no ho vol. Responderé a esa pregunta. ¿Quieres respuestas? ¡Vull la veritat! ¡Tú no puedes encajar la verdad! Vivimos en una España que tiene tics un poquito fachas y esos tics están vigilados por hombres togados. Tú maldices esa justicia, pero esa justicia salva la unidad de España. Va inventar-se o no delictes quan va emetre l'euroordre. Tú lo llamas inventar, pero nosotros lo llamamos interpretar, maquillar los hechos, o a por ellos o ¡eh! Por eso, me importa un carajo lo que tú puedas pensar. Porque aquí manda mi toga. ¿Va a ordenar o no un código Rojigualda? ¡Hice el trabajo que me encargaron! ¿Va a ordenar o no va a ordenar el código Rojigualda? ¡Por supuesto que lo hice, joder! Arriba la pel·lícula que us posarà els mugrons de punta. Dels productors de La Purga, la nit de treure l'aire dels radiadors, i del director de Gasferatu. Miquel, t'has quedat adormit al sofà? I t'has deixat la calefacció posada? Si no, Miquel, digue'm que no t'has deixat la calefacció engegada tota la nit! Ho sento molt, carinyo, ha sigut sense voler. Jo t'ho juro, jo no... Esperes algú? No em diguis cap. No pot ser! Digue'm que no és ell! Revisió del cas! Ja sóc aquí! Sé el que pagareu de gas l'hivern que ve. Ha, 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 ha!
Bonita justicia, ¿eh, presidente? Sería una pena que le ocurriera algo. ¡Sabandijas con toga! ¡Eso que hacéis es inconstitucional! Bueno, eso debería comprobarlo un juez del Constitucional. ¿Tú crees que es inconstitucional? ¡No! ¿Lo ves? ¿Qué hacemos, presidente? ¡Estamos en un callejón sin salida! López, no pueden vacilar así a un tipo tan guay como yo. Tomar por saco. ¿Con qué esas tenemos? Por un pelo. Al final será verdad que tengo una flor en el culo. ¿Estáis todos bien? Mierda. ¿Qué pasa? Han trobat el Trias. No és possible. Xavier Trias. Si en Xavier Trias era mort, políticament. No. Estava congelat. Dels creadors d'Iron Man 3% i Convergers. L'any 2015 se li va espatllar la caldera de la Casa de la Cerdanya. Des d'aleshores s'ha mantingut congelat en hibernació. On soc? Xavier, som a l'any 2022. Has estat congelat durant 7 anys i el món ha canviat molt durant aquest temps. Oh, Déu meu! Tothom que conec és mort. Home, tampoc exageris, només han estat 7 anys, ni que fossin 90. És veritat, tens raó. Quina sort. Trucaré a la Núria Feliu. Una missió gairebé impossible. Necessitem que tornis a presentar a l'alcaldia. Però abans hi ha una sèrie de coses que hauries de saber. Què són aquestes coloraines? Anava borratxo l'operari que va pintar la carretera? Xavier, això és una superilla. Austràlia és una superilla. Això és senyalització fumeta. Però què collons és això? Aquests anys els pessebres de l'Ajuntament han sigut una mica experimentals. Xavier. Tranquil. A les municipals del 2019, la Colau va fer un vídeo que era un reggaeton. Prou! Això s'ha encenat de les mans. Barcelona és molt més que un cau de hippies. Barcelona és també un cau de gent gran i de turistes. És hora que aquesta ciutat recuperi el seny. És hora que torni Convergència. Què passa? Per què heu parat la música èpica, eh? De dia li faré la gara-gara a l'Estat, però de nit el combatré convertit en un símbol. Arriba un nou heroi. ¿Quién anda ahí? Descúbrete o te meto un puro por ocultación de rostro ilegal. ¡Mierda! ¡Batman! No. En Batman. ¿En Batman? Sí, per allà de l'embat democràtic, saps? ¡Y me vas a detener tú solo! T'ajudaré. I que sóc l'Espanya, ens robin! S'ha acabat el bròquil. Et passarem pel damunt, amb l'embat mòbil. No! És una ignomínia, això que està fent la justícia espanyola amb els independentistes. Demanarem responsabilitats i ho portarem a Europa!
Què és aquesta merda? Ajudeu-me! Que em volen empresonar! Tranquil·la, tenim el relat. Europa no ho permetrà. Bueno, mientras Europa llega, si no les importa, me la llevo al trullo. No, no! No pateixis, no t'hi estaràs un mes. Amb la reforma que vam fer, potser arribes a l'any. Som-hi, Espanya en Robin. L'embat democràtic ens espera. Encara no tinc el mono, però s'apropa. Suor, calfreds, un mareig més bèstia que si m'hagués sacsejat tant del Masas. En uns minuts, un impuls irrefrenable de piular s'apoderarà de mi. S'està apropant. Soc l'Indepe Girl, a l'Indepe World. Tot és màgic i fantàstic. Oi, Laura, ja no et deixen jugar amb mi. Vols dir que van fer bé sortint del govern? Vull dir, els pressupostos els vaig fer jo. I a la tele només hi veig a l'Illa i a l'Aragonès. Què tal, benvinguts a Col·lapse? Avui, Gabriel Rufián, que podrà dir totes les borrades que vulgui. No com la Laura Borràs. Laura Borràs. Moderació, seny i convergència. No, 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 prou, prou! Sí! De Twitter, de Twitter, sí, de Twitter. Enyordes, donec perficiam. No surrender. Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark. Laura? Oh, recaigut. Quants tuits t'has injectat en vena? Et carregaràs la campanya de Junts. Cada dia, Pablico esperava assegut. Però passaven els dies i aquella fugida de la justícia no tornava. Uf, que frío. Què mires? Pobre Pablico, aún sigue ahí. I van passar els mesos. I els anys. I en Pablico es va mantenir immòbil encara que li ploguessin les crítiques o li congelessin les euroordres. Pobrecillo. Aún crees que va a volver, ¿verdad? Arriba als cinemes la història que intentarà commoure els cors del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El tràgic relat sobre com de lluny pot arribar la lleialtat d'un jutge envers l'estat espanyol. Basat en una història legal. Pablico, lo siento mucho, pero Ponsatí no va a volver. Al final ha sido Pablico quien nos ha dejado. ¿Qué dices? ¿Ha muerto? No, nos ha dejado en ridículo. Él sigue ahí. ¿Qué me dices? Siempre a l'altre costat, Pablico. ¿Qué fue? Para mí la mecánica es como las políticas sociales. No tengo ni puta idea. Anda, sube, que te llevo yo. Claro.
¡Vente, hombre, vente! ¡Fue broma! ¡Ahí te quedas, Sociana! Oye, ¿tú quién te has creído que eres, socialista? ¡Bruce Sprinter! ¿Quién? Sí, coño, el cantante ese que tiene una canción de América. ¿Nino Bravo? ¡Está vivo! ¿Nino Bravo está vivo? ¡No, coño, el amigo de Obama! ¿Nino Bravo es amigo de Obama? ¡Que te pires de Galicia, socialista! ¡Progrechachi, ¿dónde vas? ¡Ven aquí, Progrechachi! ¡Hola, bonito! Progrechachi, ¿eh? No tiene cara de Progrechachi. ¿Sabes qué nombre le quedaría mejor? Perro Sánchez. Oye, ¿tú por qué no firmaste con nosotros? Dímelo, con el corazón en la mano, ¿por qué pactaste con los podemitas? Porque soy de izquierdas. No, en serio. Oye, ¿le pasa algo a tu hermana? No, no. ¿Entonces no está loca? Como un cencerro. Y no es mi hermana. Rápido, Tezanos, cógemelo. ¡Que me pisan los talones! De tota la vida, la meva família ha recollit els fruits del pati dels tarongers. El meu pare polític, l'Artur, i el pare del meu pare, en Jordi, també. I ara mira'ns, no ens queda res! Junts era el nostre feu i teníem hegemonia, però ha cantat un amic meu i ja he perdut la cadira. I ja he perdut la cadira. Han vingut aquests de fora a fotre'ns el tros. Temeu, temeu. Què deixarem a les noves generacions? Quines noves generacions? El nen. Ei, què passa, troncos? No heu de deixar cap contracte firmat, que us ho tinc dit. En Pujol Vell i jo ho fèiem tot de paraula. No ho diguis, això, Artur. Potser és menys del que sembla. Per aquí i he passat per sobre per error. Ui. Em sap greu, però si no proposeu un substitut de la Laura, perdreu les terres al Parlament. Ah, Pere! Laura! Ara, en 5 minuts, passarà l'R2 amb destinació Sant Vicenç de Calders. No ho entenc, hauria d'haver passat ja. No, tothom a punt. El Rodalies passarà en qualsevol moment. Però què està passant? No sé, un moment, t'ho miro. Afectacions per una avaria al servei de la línia R2 sud, destinació Sant Vicenç de Calders. Collons! Bé, no patiu.
Assaltarem el que ve de Vilanova, que també ha de passar. M'estic marejant de gana. Oh, he portat unes llonces de tocino boníssimes. Vols? Realment et diuen el carnisser per això? Sí, els meus pares tenen una parada al mercat de Santa Caterina. Merda! Ara es veu que el de Vilanova també s'ha espatllat. Bé, no patiu. Assaltarem un regional. Aquest sí que hauria de passar aviat. Hòstia! Eh? Ai! Ara diuen que tot va amb retard perquè un castor s'ha menjat la instal·lació elèctrica. Però si a Catalunya no hi ha castors! Mira, jo marxo. Vaig tirant. Johnny! Johnny! Ara en Jaume diu que no recorda res del seu pas per l'Ajuntament de Barcelona. Tu i jo érem socis! I una merda! I es dedica a criticar l'Ada a tots els debats electorals. A vegades que faci falta, senyora Colau, la seguretat a Barcelona és una vergonya. Senyor Collboni, la regidoria de seguretat a l'Ajuntament de Barcelona la porta el PSC. Ah, sí? Però l'Ada farà qualsevol cosa per recuperar-lo. Sé una cosa que el pot ajudar a recordar. Què? No em sona de res. Perquè si no pacta amb el PSC, es menjarà una bona merda. No ho sé, Ada. Estàs segura que això funcionarà? Sí, Yolanda, confia en mi. Així, disfressada de tria, si m'ataques, segur que en Collboni entra en raó. Oh, a córrer, vine, que ve. Va, vinga, digues malament la R i ataca'm. Realment, senyora Colau, Barcelona està bruta i roben a la gent pel carrer. Oh, Jaume, no ho veus? En Trias m'està atacant. El Socors està atacant el nostre govern. Fes alguna cosa. I tant. Té tota la raó. Fora, alcaldessa! Fora! Fora! Fora d'aquí! Au, va! Fora! Ada Colau. Jaume, vols fer el favor de reconèixer que formes part del govern? I Jaume Collboni. Que no, que jo no he estat mai a l'Ajuntament. Oh. Portem 50 debats i mai recorda que érem socis. 50 primers debats. Una pel·lícula sobre com la memòria et pot jugar males passades. Mira, parlant d'oblits, tu vas dir que no repetiries un tercer mandat, oi? No recordo. Ben aviat a les eleccions municipals. Ja sé com fer-ho, Toni. Sona el Rèquiem de Mozart. Veiem plans aeris de la ciutat de Catalunya. Llavors, la càmera baixa del cel i entra a TV3. Per la porta? No! No! Pel cub. No sabrem fer-ho. Sí, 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 en sabrem. Som els informatius de TV3. Llavors, tot esclata en flames. Veiem les cares dels candidats volant i apareix un drac. A poc a poc, mestre. Apunta! Llavors apareixes tu, cavalcant sobre una papereta gegant. I al final apareix amb lletres d'or el rètol de eleccions municipals 28M. Això serà la teva obra mestra, Josep Maria. Josep Maria? Nit electoral. Josep Maria! La vida política para mí, en este estado, no tiene dignidad. I amb aquestes ulleres, quan has tingut de dignitat? Perdona, pero ¿tú quién eres? Recordes que a la campanya us van dir que us centréssiu en la votant jove, treballadora i sense fills? Doncs... sóc jo. ¿Tú eres la que nos ha votado? Gracias.
Quan falten menys de 2 mesos per les eleccions generals, Inés Arrimadas anuncia que deixa la política. Els resultats... Carlos, no cal que segueixis redactant el programa electoral per les generals. L'executiva del partit ha dit que Ciudadanos no es presenta. Pues así no tiene sentido seguir aquí. ¿Qué haces, loca? Digo que no tiene sentido seguir en Ciudadanos. Mejor irse al PP a ver si pillamos cacho. ¡Vaya hombre! Vinga, coi, vinga. Que ahir va estar tot bé amb les figures. Queden pocs minuts pel ple, però atenció al gir. Collboni podria prendre-li l'alcaldia a Trias. Com? Va, collons! Vinc a recollir la vara d'alcalde. Ui, ho sento. No li puc donar. Vostè podia ser alcalde fins a 4:45. Com? Només passen 2 minuts. Ja, però és que ara els comuns i el PP ja no els importa fer-me alcalde. Això no s'assembla a res del que prometíeu. Jaume, et sona la frase «Si no guanyo, aniré a l'oposició»? Em sap molt de greu, però aquí jo només sóc l'encarregat. Aquestes decisions es prenen des de Madrid. Ho sento molt, però l'alcalde seré jo. Doncs jo també ho sento molt. Que us bombi a tots! Al centre de Polònia. Estáis rodeados. Entregad vuestro gobierno. Un paso en falso y os lleváis una tapa gratis. ¡De plomo! Pero tenemos la alcaldía de Barcelona. Lo parió. ¡Porque yo he querido! Mierda. ¿Eso es verdad? Ay, pero esto pinta regulín. Las encuestas van fatal. És que vaya temporadilla llevamos. Alberto, has d'aturar aquesta bogeria. El Pedro ha fet una feina excel·lent. L'economia va millor que la resta d'Europa. A Catalunya ja no cremen containers i té una mandíbula increïblement atractiva. I si t'ho repenses? I si no me lo repienso? Ho diu els gallecs, sempre responent amb preguntes. Poned las manos en alto y entregad el gobierno a su dueño legítimo, el PP. Yolanda, ¿y si no nos dejamos coger? ¿Qué quieres decir con eso? ¡Huyamos hacia adelante! Pedro, no sé si te has fijado, pero delante tenemos un puñetero acantilado. ¡Lo sé! Pero también salté al vacío cuando me presenté a las primarias. O cuando presenté la moción de censura. O aquella vez que me tomé 3 carajillos antes de subirme al toro mecánico de la feria de Móstoles. ¿Qué? Es una larga historia. ¿Qué? ¿Te atreves a ir a elecciones anticipadas? ¿Estás seguro? Sí. Sí. ¿Qué haces? Es la emoción preelectoral. ¡Ja! ¡Li ha fet la cobra! ¿Qué s'ha pensat la lagarta aquesta? Un moment.
Això significa el que crec que significa. No, no, és massa arriscat! Però on vas? No ho feu!